participar en l'economia del Zenit i considero que això és una passada total. Enhorabona a tota la gent que ho ha engegat i que ho manté. Per mi, gent de la meva generació, això és l'expressió d'una nova cultura política ciutadana capaç de transformar el món, que ja era hora que s'expressés concretament.